Hola xics i xiques, com esteu? Mireu, ja he aconseguit fer-me amb una pissarreta blanca i ara vos podré explicar així els conceptes, val? Antes tenia que escriure en un full i mentre estava gravant, però ara ja puc explicar-vos així en esta pissarra. Avui a veure en matemàtiques, anem a veure els percentatges i concretament com calcular el percentatge d'un número, que heu de fer uns problemes que vos demanen de calcular el percentatge d'un número. És molt facilet, val? Anem a calcular el 12% de 750. 12% de 750. Com es calcula això? Primer, multipliquem els dos números. 12 per 750. I aquesta multiplicació la dividim entre 100. Val? Això, aquí qui va fer la multiplicació? 12 per 750 són 9.000, val? I després ho dividim, continuem dividint entre 100. Val? Com resolem això? Esta divisió és molt fàcil de fer, dividir entre la unitat seguida de zeros és molt fàcil. Si n'hi ha un 0 baix, llevem el 0 baix i el llevem dalt. Si n'hi ha un altre 0 baix, llevem el 0 baix i llevem un 0 dalt. Ja no n'hi ha més zeros i ja acabem de dividir. Aleshores, això seria 90 partit 1, val? Que 90 partit 1 és igual a... Sí, és igual a 90, val? Aleshores, el 12% de 750 és 90. Imagineu que són euros. El 12% de 750 euros són 90 euros. Però ara sí és quan vos trobeu en problemes, quan teniu que resoldre un problema i no sabeu si heu d'afegir aquests 90 euros a 750 o restar aquests 90 euros a 750. És molt important entendre bé el problema, entendre-lo bé i saber què és el que estan demanant-me. Si estan demanant-me que li lleve el percentatge o que li afegisca el percentatge. Aleshores, vaig a fer un exemple. Imagineu que teniu un problema que vos diu que una Nintendo val 750 euros. 750 euros més el 12% d'impostos. Imagineu que vos diu, però en aquests 50 euros no estan els impostos ahí afegits. Heu d'afegir després el 12%, imagineu que és el 12%, més 12% d'impostos. I la pregunta seria, quan val la Nintendo Switch? No? Perquè si són 750 euros més el 12% d'impostos, quan val realment la Nintendo? Quan t'he de pagar jo? Aleshores, si el diu que val 750 més el 12%, hauré de fer 750 més el 12% que l'hem calculat dalt, són 90. Això són 840 euros. La Nintendo val, realment, el que jo he de pagar són 840 euros. Val? Ara vos podeu trobar un altre tipus de problema que vos diu que la Nintendo val 750 euros. Però hi ha una oferta que el descompten, que hi ha un descompte amb un descompte del 12%. Esta setmana, imaginemos que esta setmana, per que siga, hi ha una oferta del 12%. Aleshores, així sabem que la Nintendo Switch val 750 euros, però jo no he de pagar 750 euros perquè hi ha una oferta. Hauria de pagar 750 menys
De quant és l'oferta? L'oferta és del 12%, menys el 12% de 750 euros. Val? Una oferta del 12%, menys el 12% de 750 són 90. Això és igual a 660 euros. Això és el que hauria de pagar amb l'oferta. Espero que vos hagi quedat clar. Si no vos ha quedat clar, per favor, consulteu-me. Val? No tinc cap problema. Consulteu-me i dieu-me i torno a explicar d'una altra manera o ho torno a explicar. Val? Vinga, adeu!